I ara, una mica, amb la llei a la mà, el govern com incompleix aquestes lleis amb el tema de retallades? Bueno, a veure, en definitiva, els governs tenen una política i apliquen les seves polítiques. És cert que quan l'actual majoria del govern en el seu programa electoral no deia pas que faria retallades, ens les hem trobat ara. Ho diuen que és la crisi la que produeix doncs, que el pressupost es tingui que reduir. Ja, si em permets, David, hi ha una cita molt important del jurista Carles Jiménez Villarejo, l'ex-cap de l'Oficina Antifrau, que a mi em sembla que defineix molt bé què suposa aquest tipus de retallades. Si em permets, és molt curtet, t'ho llegiré. T'ho llegiré en castellà perquè l'article que va publicar, és un article que va publicar en El País en el mes d'octubre i crec que deixa molt clar, no? Deixa molt clar què suposa la retallada des del punt de vista legal. Diu que los derechos sociales pueden entenderse como irreversibles y en tal medida cualquier actuación por acción u omisión de los poderes públicos que limite gravemente su satisfacción está afectando al derecho básico de la dignidad humana. Afirma, si la Constitución establece que debe garantizarse que la libertad e igualdad sean reales y efectivas, artículo 9, segundo de la Constitución, puede afirmarse que los poderes públicos no solo no pueden empeorar los niveles de satisfacción de los derechos sociales, sino que deben actuar avanzando hacia las cuotas más altas de prestaciones. Es lo que se llama principio de no regresividad, o mejor, de progresividad. ¿Això què vol dir? És a dir, els governs, el que no poden fer davant de serveis bàsics com és la sanitat és fer polítiques que siguin regressives d'aquests drets. Per tant, si aquestes polítiques són regressives i, per tant, afecten la qualitat, en aquest cas, parlant de la sanitat, de l'assistència, d'alguna manera és el que diu en el seu article el senyor Jiménez Villarejo, podria ser d'aplicació el que et comentava l'article 542, que impedeix als funcionaris públics limitar els serveis civils, o sigui, els serveis a la societat, no? Serien serveis bàsics a la societat. I és a partir, diguem-ne, d'aquesta tesi del Jiménez Villarejo que en bona part ha partit aquesta iniciativa. Clar, perquè estàvem parlant dels serveis bàsics, la salut, considerem que és un d'aquests serveis bàsics de la ciutadania. I com es podria arribar? Hi ha alguna manera d'entendre de per què estan retallant la sanitat, que és un d'aquests principis bàsics, i no amb altres coses? Com s'entén això? Bueno, a veure, s'està retallant la sanitat, s'està retallant l'educació i s'està retallant serveis socials. Clar, però podríem dir que hi ha moltes més maneres, bueno, hi ha altres llocs on es pot retallar i no s'està fent. El problema de les retallades, possiblement, jo no sóc un expert, no sóc un economista, però potser hauríem de parlar dels ingressos. Sempre parlem de la despesa, però mai parlem dels ingressos, no? És evident que la crisi global afecta Catalunya, afecta l'estat espanyol, és evident que tenim menys ingressos, però aquests ingressos venen derivats de la política fiscal que tenim actualment. És a dir, el que està clar és que hi ha moltes fórmules per poder ingressar més diners i aquestes polítiques o canvis fiscals no s'estan aplicant. És a dir, no existeix una política progressiva, és a dir, qui pagui més, qui més té. Les empreses, del 30% dels beneficis, el 30%, que és el que diu la llei, s'està calculant que estan pagant, no arriben ni al 9%. En aquest país, a nivell de l'estat espanyol, respecte a la Unió Europea, estem per sota d'un 9% respecte al que paguen, per exemple, un ciutadà de qualsevol altre país de la Unió Europea. És a dir, que parlem-ne també, quan diem, és que no hi ha prou diners, però bueno, busquem d'on poden sortir aquests diners. Vull dir, jo estic d'acord que es faci una racionalització dels recursos públics, és evident, tant en sanitat com en educació, com en altres serveis bàsics. Però el que és evident
és que cal una reforma fiscal, cal una reforma fiscal en profunditat. Jo crec que la Generalitat té eines en aquest sentit per tirar-la endavant dintre del propi Estatut. Mira, el que no té sentit és que se'ns parli de retallades i quan l'actual govern va prendre possessió, va suprimir l'impost sobre el patrimoni. Això són 500 milions. 500 milions que d'entrada no s'han recaptat en l'any 2011. I n'estem parlant de que han reduït el pressupost respecte al 2010 de 1.400 milions. Quasi bé, o sigui, amb aquests 500 milions, aquests 1.400 milions que s'han reduït de la sanitat pública, estaríem parlant que si s'haguessin aplicat aquests 500 milions, quasi bé un 30 i pico per cent, doncs no s'hagués tingut que retallar, no? Per tant, a veure, parlem de retallades, però també parlem del parc d'ingressos, Sí, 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 claríssimament. I ja per acabar una mica així l'entrevista, com a col·lectiu d'indignats d'aquí de Cardedeu, teniu previst algun tipus de xerrada aquí als cardedeuencs? Nosaltres, no sé si te'n recordes, el passat mes d'octubre ja vam fer una xerrada sobre el tema de les retallades i com afectava el sistema públic de salut. Te'n recordaràs que la vam tenir que fer al carrer amb un fred que pelava. Nosaltres el que tenim previst és fer venir doncs algun representant d'aquesta plataforma de la iniciativa popular penal perquè expliqui als cardedeuencs de què es tracta precisament aquesta iniciativa. I el que sí que farem com a indignats és intentar també informar de la, en fi, pels sistemes que puguem, doncs que la gent denunciï. És molt important que la gent que d'alguna manera tingui queixes o es trobi amb problemes de tipus sanitari faci la corresponent denúncia. Perquè a partir d'aquestes denúncies, i que a més ens ho digui. Però on haurien de fer aquestes denúncies? Aquestes denúncies s'han de fer als propis ambulatoris. O sigui, els propis centres de salut es poden fer directament. Es poden presentar i els donaran sempre una còpia d'aquesta denúncia. Llavors, bueno, seria interessant o ens la fan arribar a nosaltres o directament doncs, a la plataforma d'aquesta iniciativa. Que no acabem l'entrevista aquí perquè crec que els indignats de Cardedeu teniu una bona notícia, no? Sí, efectivament. Relacionat amb això de... Sí, David, com et deia, quan van tenir aquests problemes de, doncs, que tu ja saps de què van tenir que organitzar l'acte al carrer, malgrat no ens ho esperàvem. Bueno, al final, mirant doncs, els reglaments municipals, vam trobar la possibilitat de constituir-nos com a grup estable. O sigui, el grup estable no és una associació com tal, o sigui, no estem registrats a la Generalitat, però el reglament de participació ciutadana permet que si tres persones volen constituir-se com a tal, com a grup, doncs indicant quines són les seves finalitats, doncs poden perfectament, o sigui, l'Ajuntament d'alguna manera, doncs, malgrat és una figura una mica diferent a la típica associació, doncs la pot registrar i per tant tindria pràcticament els mateixos drets que qualsevol altra entitat. Per tant, doncs, a l'hora de demanar espais per fer actes o qualsevol altre permís municipal ho podrem fer. És una notícia, et dic, això és cosa fa d'una setmana que han rebut ja el vistiplau de l'Ajuntament. Doncs ens alegrem molt que finalment sigueu com una agrupació del col·lectiu d'indignats i esperem que tot aquest tema de la iniciativa penal popular sigui satisfactòria, que al final acabi bé, perquè la veritat és com dèiem abans en l'entrevista, s'estan sobrepassant uns límits que no s'haurien de sobrepassar i que hem de parar una mica els peus a aquesta gent que està fent que les condicions de vida vagin cap a pitjor. I és això, esperem que finalment acabi tot, acabi bé amb la iniciativa. I fins aquí l'entrevista, ens despedim d'en Joan. Molt bona nit, Joan. Bona nit, moltes gràcies. Gràcies a tu per haver vingut aquí a les platós de Televisió Cardedeu i esperem que hagueu gaudit i ens veiem en la pròxima entrevista. Bona nit.